Bones tardes i benvinguts. Moltes gràcies per ser aquí. Molt d'anys a totes les dones. I bé, jo som en Xisco Rotger i juntament amb en Jordi Maíz, que tots dos som professors tutors d'Història d'UNED i les Balears, hem organitzat i coordinem aquest cicle, que és un cicle de la Direcció General de Cultura, un cicle doble, perquè, com sabeu, són dimarts alterns. Un dimarts hi ha conferència a les 7 de Sora Baixa, un altre dimarts hi ha cinema a les 6, i és un cicle de la Direcció General de Cultura, de la Conselleria de Fons Europeus, Universitat i Cultura del Govern de les Illes Balears, i vull donar les gràcies, evidentment, a la institució, a l'Arxiu del Regne de Mallorca i tot el seu personal, i també particularment en Ricard Urgell, que és el seu director, i en Antoni, que és per aquí, a Teresa, tota la gent, tot l'equip tècnic, tota la gent que fa possible que no només es faci aquesta conferència presencialment, sinó també se pugui seguir per YouTube i se pugui també veure la conferència un pic enregistrat. Aquest cicle és un cicle que es perllongarà fins al mes de maig, la qual cosa vol dir que, com que tenien dimarts i un d'aquest dimarts era el dia dimarts 8 de març, i com que una de les conferències que estava prevista era justament les dones agermanades, la que tindrem avui, va ser el mateix director de l'Arxiu del Regne de Mallorca, en Ricard Urgell, que va tenir aquest encert de dir-nos allò seu seria que aquesta conferència fos justament el dia 8 de març. Jo sé que només un petit apunt, com a persona que fa classes d'història, que és que ho parlava ahir mateix amb els meus alumnes, com a persona, com tots, interessada per aquesta qüestió de la igualtat de drets, només reflexionàvem ahir amb els alumnes que és vera que queden encara moltes coses per aconseguir-se, però només fa un segle, que històricament és no res, les dones, aquí mateix, a Mallorca, rarament feien feina fora de casa i quan feien fora de casa tenien un sou que era la tercera part dels homes. La legislació vigent establia que les dones no podien administrar els seus béns, ni tan sols amb el forat de Mallorca, que ho havia de fer Somo, que Somo tenia la pàtria potestat, que Somo administrava els seus béns, que Somo administrava el seu correu, i les dones tampoc no podien votar. Bé, això només fa un segle i crec que intentant donar una certa visió positiva del que és la història, crec que algunes coses importants afortunadament se n'han aconseguides. Aquesta conferència està dins el cicle dedicat a la Germania de Mallorca a motiu dels 500 anys, va ser del 1621 al 1623, i jo crec que és un luxe tenir a Margalida Bernat, que és de Palma, ha estat molt d'anys professora, llicenciada en Història General per la Universitat de les Illes Balears i doctorada el 1992 amb la tesi Els mestres de la llana, paraires, teixidors de llana i tintorers, Ciutat de Mallorca, segles XIV-XVII, que va ser editada l'any 1995 per l'Institut d'Estudis Balearis del Govern de les Illes Balears. Després va col·laborar molt d'anys també amb el Museu de Mallorca, va treballar com a responsable del Departament d'Educació i Acció Cultural del mateix Museu de Mallorca. És especialista en història medieval, encara que els seus estudis també s'amplien cap a la història moderna, i entre les temàtiques que han estat objecte dels seus estudis estan els grafits medievals i postmedievals, investigació també entorn de les mentalitats, l'organització de l'espai urbà preindustrial, l'alimentació i el treball artesà entre els segles XIII i XVII. Ha publicat més d'un centenar de llibres i d'articles d'investigació a revistes especialitzades, alguns dels seus treballs en col·laboració amb el doctor Jaume Serra. Actualment també és membre del secretariat per la commemoració dels 500 anys de la Germania de Mallorca i va participar justament també dins aquest aniversari, a més de fer una sèrie de conferències, algunes d'elles també relacionades amb el tema de les dones agermanades, també va participar l'estiu passat a un curs organitzat per UNED Illes Balears, dedicat justament a aquesta temàtica de la comunitat de Mallorca relacionada amb la comunitat de València, amb els comuners i amb les revoltes d'aquella època.
És coautora, juntament amb en Jaume Serra, d'aquest llibre, que ja va sortir fa uns anys, un referent imprescindible per acostar-nos a la Germania, que és La veu de la revolta, sermonadors i profetes a les Germanies de Mallorca, 1521-1523, publicat per Joan Muntaner, que està ple de qüestions interessantíssimes relacionades amb la influència que les suposades profecies van tenir a la Germania, la seva mentalitat, la mentalitat de l'època, i que resulta absolutament apassionant per acostar-nos a la Germania de Mallorca, i molt més recentment també Joan Muntaner ha publicat aquesta temàtica imprescindible d'en Josep Maria Cuadrado, tot i la seva hostilitat cap a la Germania, informacions judicials sobre els edictes a la Germania en la ciutat i l'illa de Mallorca, del qual l'estudi preliminar també és d'en Margarida Bernat i d'en Jaume Serra. Per la meva part, res més. Si al final us fa ganes de presentar preguntes, fer qualque comentari, i només recordar-vos que dimarts següent, és a dir, dimarts 15, dimarts de la setmana que ve, a les 6 de l'hora baixa, en aquest cas toca projecció amb el cicle Cinema de Revolta, que és el que complementa aquestes conferències. En aquest cas serà la pel·lícula d'Anton, d'Andrei Baida, de l'any 1982, ambientada a la Revolució Francesa, protagonitzada per Gerard Depardieu, i que reconstrueix justament aquest enfrontament entre dos caps diferents de la Revolució Francesa, amb postures diferents entorn a qüestions, a les qüestions candents d'aquell període, com eren en Danton i en Robespierre, que encarnen dues postures diferents i fins i tot enfrontades dins el si de la Revolució Francesa. Només donar-vos les gràcies a vosaltres, donar les gràcies a Margarida Rosselló, doctora Rosselló, perquè explicar-nos avui, acostar-nos a aquesta temàtica apassionant com són les dones a la Germania de Mallorca. Moltes gràcies. Bones tardes a tothom, gràcies per ser aquí, i ja que en Xisco ha encetat el tema, felicitats a les dones que ens hem pogut reunir aquí per voluntat pròpia, acompanyades o no, sense haver de demanar permís a ningú per fer-ho. Bé, me donaren un títol que en principi jo el vaig trobar una miqueta massa genèric i a l'hora de llestir aquesta xerrada vaig voler precisar-lo una miqueta més. M'hauré de disculpar que se m'hagi escolat per aquí al mig, falanits, perquè simultàniament estic preparant una xerrada que he de fer precisament en aquesta vila i un poc copiant la capçalera, aquí on hauria de dir Mallorca se va quedar falanits. De totes maneres, els aspectes i els punts que avui se tractaran afecten a la totalitat de l'illa i perdoneu-me aquesta errada que no és més que una petita distracció de les moltes que tinc cada dia. Bé, una de les primeres coses que hem de tenir presents a l'hora de xerrar de les Germanies és quina era la situació de la població de l'illa de Mallorca en general. Si ens fixem en l'any 1517, veiem que hi ha una cima considerablement pronunciada pel que fa a l'augment de població, tant pel que fa referència en el conjunt de l'illa com si ho desglossam en els aspectes propis de la part forana o de ciutat en concret. En canvi, superada aquesta cima, després de les Germanies, veiem com a partir de 1524 hi ha una considerable davallada d'aquesta quantitat de pobladors de l'illa i és cert que se pot atribuir amb una part important en els resultats de les Germanies. Morts en batalla, morts en combat, morts per l'epidèmia de pesta
morts perquè foren ajusticiats, gent que va abandonar Silla, exiliats, autoexiliats, i també perquè, lògicament, hi va haver la corresponent període de fam i una cosa que moltes vegades oblidam i que és prou important, qualsevol fet conflictiu sagnant suposa una pèrdua d'homes i, per tant, una pèrdua de noves generacions. No totes les dones viudes estan disposades a tornar-se a casar i, donada la dinàmica demogràfica de l'època, malament els naixements fossin nombrosos, també hi havia una alta tassa de mortalitat infantil agreujada per la fam i per les epidèmies de malalties contagioses, que sempre se parla de les grans epidèmies de pesta del segle XIV, però mos oblidem que fins en el segle XVII la pesta va ser una de les creuetes respecte a la població. Un altre tema que quan se parla de les causes que desencadenaren l'esclafit a Germanat és el tema de les coses més quotidianes. Mos xerren de corrupció, mos xerren de balança de pagaments, mos xerren de fallida de les finances del regne, mos xerren de malversació, però hi ha temes de dinàmica molt més quotidiana, com és ara el tema del blat. Perquè estem en una època on la base de l'alimentació de la gent és el pa. Qualsevol petit entrebanc en les collites significa que la gent passa fam i, per tant, el malestar social augmenta. Aquí, com veiem, malament a 1516, a 1117, malgrat altres conflictes, les collites de blat fossin relativament suficients, cap a 1519 aquestes varen ser deficitaris. Aquest fet, sumat a altres temes d'atenció diari, on la gent no disposava de recursos per adquirir blat, qui diu blat diu farina i qui diu farina diu pa, que era la base de l'alimentació d'aquell moment, vol dir que no tothom disposava de recursos necessaris per adquirir el que els feia falta per una alimentació que avui en dia diríem de subsistència. Com podem veure, a 1520 hi ha una punta important de collites, però a partir d'aquest moment davallen. Davallen, efectivament, perquè hi va haver la crisi de les Germanies, però és que en això hem de sumar altres aspectes. Per exemple, un dels que s'olviden amb molta freqüència és que a 1515 el regne de Mallorca s'havia vist compromès amb una important campanya militar en el nord d'Àfrica per defensar la ciutat de Bugia, el qual va significar que com a mínim 3.000 homes de Mallorca varen haver d'abandonar Silla per formar part de l'exèrcit que va anar en aquesta campanya. Això significa que, fins que tornaren, 2 anys després, tots aquests homes no varen fer feina i molts d'ells eren l'única font d'ingressos de la família. Molts d'ells no tornaren
i molts d'ells tornaren en condicions físiques que els impedia fer la seva feina habitual. Per tant, els nuclis familiars que depenien d'ells entraren en crisi. Clar, tot això no és només que faltass el blat, element principal de la subsistència, és que entorn del subministre del blat hi havia tot un muntatge que teòricament havia de controlar els preus mitjançant l'importació de blats de fora d'illa. Però, clar, aquí entren els interessos comercials i els interessos especulatius. Per tant, una anyada bona o una collita deficitari no eren cap garantia de que tothom pogués tenir accés a comprar aquest blat en idèntiques condicions, el qual no deixava de ser un factor sumat a tots els altres que creaven un malestar social i un clima favorable a que la gent estàs inquieta i que a un moment donat s'adonàs el punt propici perquè hi hagués un esclafit de rebel·lia, que és el que va succeir a 1521. Només donaré un detall molt simple. Aquells homes que 1515 havien anat a Bugia, a l'exèrcit, forçats, lleves, a 1521, els que sobrevisqueren i tornaren a l'illa, penseu que estem parlant de 6-7 anys de diferència, no havien cobrat la soldada. No havien tingut cap compensació econòmica per haver deixat desemparades la seva família i la feina que havia de sustentar la seva família. Per tant, el clima de tensió i propici a un esclafit, no diré que sigui justificable, però no costa gaire d'entendre. Com se traduïa tot això a nivell de carrer? Normalment, quan se xerra de les Germanies, se cerquen els antecedents de 1391, els antecedents de 1450, la Sal d'Esquell i la revolta forana, respectivament, i les quantioses multes que s'imposaren per part dels monarques de cada moment per compensar els danys, els greuges que s'havien provocat en el regne. Però tot això a nivell de carrer, com se traduïa? Aquí teniu una petita mostra, molt petita, perquè és una feina que a Mallorca està pendent, recollir lo de preus i lo de recollir de jornals. En aquesta època, a diferència d'altres contrades d'Europa, no moltes, però sí que ho han fet, però que el curiós és veure que, en primer lloc, el que s'ha de saber és que de final del segle XIV fins al segle XVIII, els jornals, el que cobrava cada dia una persona per fer la feina que fos, pràcticament no variaren. És a dir, una persona a 1391 pràcticament cobrava de salari, cobrava de jornal, exactament el mateix a 1520. Mal d'entendre perquè, com és lògic, els preus de sobreviure cada dia sí que havien anat en augment. Estem parlant d'una, no ja congelació, sinó fossilització de salaris de 200 i pico d'anys. Penseu en el que ens ha costat a les generacions presents les diferents congelacions de salaris que ens han anat fent i no han estat de 200 anys. Bé, aquí teniu una petita mostra i el que interessa no és tant la diferència de feines de camp o feines d'activitats no agraris,
com donar-se en compte de que qualsevol feina, fos la que fos, feta per un home o feta per una dona, era de la meitat o d'una tercera part. Si la dona formava part d'un nucli familiar, encara baix l'autoritat del pare o baix la tutela de l'home, la seva aportació podria ser prou interessant com perquè els ingressos familiars anessin més o manco funcionant i compensar-se. Però com hagués de ser una dona que vivia tota sola, per altra banda, una figura mal vista per la societat, una dona que no tingués un home al seu costat, pare, marit, germà, que vetllés per ella, sempre estava en boca i en llengües de crítiques i males interpretacions de quina era la vida que duia. Per tant, tenim un altre factor de descontent a dins un grup que històricament a nivells econòmics no se sol o no s'havia considerat fins a temps recents excessivament important. Podríem comentar els preus un per un, però crec que són prou evidents per ells mateixos com per no haver d'entrar en detalls. Clar, amb aquests sous, la pregunta és com viure cada dia o viure al dia. Aquí teniu una petita mostra, exactament igual que en els salaris i jornals pel segle XVI i sobretot pel començament, no és que disposem d'un gran ventall de dades, però afortunadament investigadors com Nofre Baquer o Àlvar Santamaria, dispersos ençà i allà les seves diverses aportacions, ens van donant preus d'algunes de les coses que a nivell diari, a nivell utilitari, podrien ser normals a dins les necessitats d'una persona o d'una família. Recordeu que hem vist que el salari ben pagat d'un mestre especialista, mestre d'un ofici, fuster, un ferrer, un piquiprader, podria oscil·lar 3, 4, 6 sous, la meitat una dona o la tercera part una dona, i aquí teniu una sèrie d'aliments que avui en dia considerem d'ús normal. Insistesc, tot això havia d'anar acompanyat d'una ració considerable de pa, perquè si cobraves 3 sous per dia, mirava els preus. Els comptes sortien justets o a vegades no sortien. Només donaré un detall, pintura càlcul pot considerar anecdòtic, però no crec que ho sigui tant. Un pa gros, 2 lliures. 2 lliures, si fa no fa avui en dia, els considerem 400 grans. Costava 3 sous. El salari que podria guanyar un home fent una feina normal. Ara bé, segons els estudis d'alimentació de l'època, se considera que un home en el dia havia de consumir com a mínim entre 600 i 800 grams de pa. Una dona entre 400 i 200. Si només era el matrimoni, 3 sous per 400 grams de pa, no. No vol dir que fos la situació habitual, però no era tan infreqüent, sobretot tenint en compte que el que avui en dia dèiem estabilitat de feina en aquesta època
ni hi somiem. La gent depenia d'una oferta de treball que variava dia a dia. Per tant, podries fer feina un dia i estar 3 sense. Insistesc, tampoc és que fos la norma general, però era un fenomen prou freqüent com perquè la incomoditat i la sensació d'inseguretat fos un element diari. Anem a entrar directament en el tema de les dones. La font que tenim en aquest moment més a l'abast són les informacions judicials d'en Josep Maria Cuadrado, fornides a partir de les pesquisitòries que se varen fer a partir de 1523 per dirimir qui havia estat implicat directament en els fets agermanats, qui i què havia fet. El greu problema d'aquestes informacions judicials és, per una banda, que en Josep Maria Cuadrado els va passar per un filtre molt particular de la seva ideologia. Les fonts originals en aquests moments no estan localitzades, per tant, depenem de la interpretació que li va donar aquest investigador. Així i tot, una lectura feta amb paciència permet deduir bastantes coses, filtrant i eliminant allò que la seva ideologia hagués pogut posar com a sobrecàrrega. L'altre gran problema és que dones que s'hagin esmentat en nom i llinatge perfectament identificades una a una són molt poques. Les informacions judicials tenen ara no recordo el nombre exacte, disculpeu-me, però 5.600 registres números redons que no abracen ni tan sols la totalitat de l'illa de Mallorca. N'abracen pràcticament entre la meitat i les 2/3 parts d'elles, que són aquestes viles que teniu a la llista. A cada vila teniu el nombre d'addictes a la germania que varen ser registrats i a de vora el número de dones que se poden deduir d'aquests registres. Lo lògic, lo ideal, seria per donar un percentatge ajustat de quantes dones a cada vila de les conegudes se varen implicar a les germanies. El problema rau que la font, les informacions judicials, no mos ho permeten. Per una banda, perquè no són precises. És a dir, poden parlar d'en fulano de tal i dir-te que les seves filles o les seves germanes varen ser agermanades com ell, però no te diu ni quantes eren les germanes ni quantes eren les filles. Per tant, ja tens un problema. I l'altre, que seria interessant, és que aquí veiem el que vos acabo de comentar ara, que de ses números... El problema és que amb aquesta indefinició de vegades no poden saber quantes eren quines, poden fer una suma i dir eren 800, però clar, és una especulació. El que sí és cert és que tot apunta a que a tota l'illa i a partir de les viles que coneixem hi degué haver entorn d'un milenar de dones que se
no diré que se declarassen, però que s'implicaren i actuaren de manera directa en els esdeveniments de la revolta agermanada. A partir dels comentaris, de les acotacions que fa en Josep Maria Quadrado a les informacions judicials, mos trobam que identificades en nom propi, fulaneta de tal, d'aquestes en tenim 38, però totes les altres apareixen de manera absolutament indefinida o genèrica. Aquí veus les xifres, dones soles, muller de, filla de, segona filla, germana, hi ha coses curioses, com per exemple que a un moment donat s'escrivà que prenia nota dels testimonis, hagués de precisar que tal dona havia estat l'amiga de, normalment relacionada amb un dels cap pares, dels més representatius dirigents de la Germania, o fins i tot, en aquest cas, que ja se deixen d'eufemismes i li diuen directament concubina. Per altra banda, és hora de precisar que havien fet aquestes dones, com per d'alguna manera, malament fos, de forma indirecta, a ser registrades a les informacions judicials. Tenim aquesta frase de Quibàs procedent d'un notari de Bunyola que ja se va deixar de magatons i senzillament va dir els testimonis no en saben més perquè és dona, en el sentit de que bastava saber que s'havia testificat, testimoniat contra ella, que havia estat una dona activa com a agermanada i que no feia falta entrar en més detalls. Una de les imatges que tenim, els historiadors a vegades abusam d'ella, que la dona de finals, bé, la dona en general, durant el llarg de la història havia estat retreta, constrenyida a casa seva, tots som ben conscients de que és una imatge que no correspon a la realitat. Efectivament, la màxima responsabilitat de les dones era cuidar de casa seva, de l'home, dels vells de la família, dels fills, dels nets, dels servents, si era que en tenien. Però les dones feien moltes més coses. Hi havia dones que formaven de manera oberta o de manera implícita part de l'organització dels gremis, dels oficis organitzats, i n'hi havia que practicaven activitats laborals que no tenien cap tipus d'organització. Entre les primeres, pintures, les que més se poden destacar, són aquelles que pertanyien al món tèxtil, sobretot si se dedicaven directament al teixit, especialment si era el món del lli. Però llavors hi havia totes aquelles que tenien feines que complien una funció social i que d'alguna manera la societat els havia delegat en dones, revenedores a la menuda, d'ous, taverneres, hostaleres i un llarg etcètera. I ja no parlem si hem d'entrar en un tema tan compromès a tot moment com és parlar del món de la prostitució. De totes maneres, hi ha alguns indicis, malament les informacions judicials no ho explicitin, que permeten saber d'alguna manera amb quines activitats laborals aquestes dones agermanades estaven d'alguna manera vinculades. Un primer indici el tenim a una talla anterior a les Germanies, que és la talla de 1512, on explícitament i fent una tasca ben definida hi figuren aquestes dones.
no deixa de ser curiós que les activitats més nombroses siguin les de revenedor, revenedora, és a dir, gent que se dedicava a posar en el comerç productes a la menuda. Curiosament, les hostaleres i que d'alguna manera hi haurien de sumar les taverneres i una xifra que crida molt l'atenció és de dona enamorada. Dona enamorada és l'eufemisme de l'època per xerrar de les dones que se dedicaven a la prostitució. Que a una talla, penseu que una talla, que no era res més que un impost que teòricament s'havia de cobrar cada 7 anys, llavors la realitat podria ser una altra, només s'hi recollien aquelles persones, fossin homes o fossin dones, que tenien béns per valor de 10 lliures. 10 lliures, si fa no fa, a l'època és el que costava una casa. Per fer-nos una idea, no és exacta, però per fer-nos una idea. Per tant, que a 1512 hi hagués a ciutat, penseu que aquestes dades són de ciutat, 11 dones dedicades a aquesta pràctica, dona molt que pensar de quina era la societat i sobretot de quines causes podrien haver obligat a aquestes dones a fer aquesta feina i no una altra. A 1521-1523 no apareixen excessivament dones que s'indiqui quina activitat tenien. Surt alguna tavernera, surten algunes dones dedicades en el món de la llatra, l'esparteria, però l'única manera que tenim de deduir quina feina podríem fer fora de l'atenció domèstica és les activitats a les quals se dedicaven l'home i que per definició se suposa que elles li podrien ajudar, que és aquest mostreig. Evidentment, el major nombre és el món tèxtil, a dins totes les seves variants, el segueix el món del servici i llavors la resta podem dir que són dades purament indicatives i no massa fiables a l'hora de poder establir una realitat. Insistesc, estem fent feina en fonts que no recullen dades de la totalitat de la població. 1512 és una font fiscal que només afecta aquelles persones que estaven considerades en capacitat de tributar. 1521-1523 és una font fiscal que abraça, conté gent que estava en condició de tributar, però que també recull tota aquella que no necessàriament complia les condicions per enfrontar-se a un tribut. Però no deixa de ser suggeridor de quin era el panorama de l'època. Bé, dones que apareixen a les informacions judicials. Hem de distingir dues categories a l'hora d'enfrontar-nos amb les característiques en les que es pot identificar aquestes dones. Per una banda hi ha les qualificacions. De quina manera, i insistesc, segons ho recollí Josep Maria Cuadrado, la seva interpretació personal, tenim les qualificacions. Com varen ser vistes aquestes dones a través dels testimonis 100% partidaris del rei, mascarats, per tant,
lesionats, ofesos, ferits, etc., per les accions dels germanats, i apareixen qualificatius com home de germania, germanista, etc. Com veiem, no n'hi ha cap que sigui especialment afalagadora. Altre aspecte és de què foren acusades en concret aquestes dones. Baldament no fossin esmentades de manera específica en el seu nom i llinatge, sí que hi va haver una relativa cura en dir quins delictes se'ls atribuïen. No vol dir que els cometessin. No vol dir que els cometessin. Probablement sí, perquè un clima de revolta i un clima de violència sempre dona peu a que gent que no t'ho pensaries mai actuï de maneres que no tens previstes. En general, se'ls ha acusat d'aixoplugar germanats, prestar i cuidar, etc. A dins totes aquestes acusacions n'hi ha 3 que val la pena comentar-les de manera específica. Una és la de gran làdria. Làdria és una paraula que avui dia li hem perdut la pista, però que en definitiva vol dir lladre. Una de les pràctiques habituals dins l'activitat dels germanats, per bé o per mal, va ser l'assalt de cases mascarades i endur-se'n tots aquells béns que fossin factibles de ser monetaritzats o transformats en altres béns que eren necessaris directament menjar. Un dels béns més preuats eren els teixits. Per tant, hi va haver dones que participaren en robatoris. Tenim l'expressió gran legista. Legista és una altra d'aquestes paraules que hem perdut, que l'aproximació més domèstica que podríem fer avui en dia seria el que se'n diu una dona missera, una dona que sap molt. Per tant, i a dins el clima de l'època, una dona que presumís de saber amb igualtat dels homes o per damunt dels homes, la crítica de la societat no se n'estoviava d'assenyalar-la. I la tercera, que l'he requadrada, és la sermonadora. Què vol dir aquesta paraula? Tots sabem el que és un sermó. N'hem sentit i m'ho n'han fet molts. Sermonadors eren unes figures a dins el conjunt dels agermanats que tenien com a funció el que podríem interpretar com a la publicitat del moviment agermanat. Eren homes que, tant a ciutat o anant de vila en vila, exposaven, explicaven, justificaven quins objectius, quines finalitats se pretenien en el moviment agermanat. Parlar en públic era una funció que se considerava exclusivament, majoritàriament masculina. Exemple és que qui feien sermons eren els capellans i els capellans eren homes. Per tant, una dona que alliçonés públicament era una dona que se sortia de botador. Per tant, una acusació prou significativa a l'hora d'acusar aquestes dones. Però el curiós és que en més d'un cas, quan se diu que Natal era sermonadora, sovint apareix acompanyat, associat a l'acusació de
gran legista, dona que usurpava el paper d'un home. Clar, això ja era prou greu per a una societat de l'època. Són diverses les dones que són acusades de ser sermonadores, bàsicament a l'hora d'especificar de què és que sermonaven, de què és que predicaven. Aquí teniu alguns exemples. Però un dels punts més greus és que va ser de boca de dones on sortiren les pitjors acusacions contra en Miguel de Gurrea, el governador. No és que els homes se n'estudiassen, però les dones li van tenir una especial inquina per motius que veten a saber quins eren, però pintura un dels més interessants és el darrer de què apareix a la llista. Virrei Don Miguel de Gurrea tenia sentència de cremar perquè l'havien penitenciat. És a dir, en els ulls dels agermanats en general, el que feia en Virrei Gurrea anava en contra de determinats preceptes divins. Per tant, era heretge. Per tant, la Inquisició l'hauria d'haver cremat. El que passa és que la Inquisició, com tota l'Església en general, en el si de les Germanies, no va estar precisament a favor de revoltats, sinó a favor dels mascarats. No deixa de ser curiós que va ser una manifestació en boca d'un home, però que pel clima religiós tradicional de Mallorca crec que és prou representatiu. Hi va haver un agermanat que va dir que les actuacions de Miguel de Gurrea en relació a la revolta fins i tot havien fet que la Mare de Déu de Lluc el renegés. Vull dir que el component religiós de segons quins comentaris, tenint en compte el que era el model de pensament de l'època, era prou important. Avui en dia, en aquestes qualificacions i rebutjaments religiosos, els mos prenem en general d'una manera un poc més neutra, però a l'època que a Mallorca terrenellés la Mare de Déu de Lluc era per pensar això. Dones representatives, dones que destacassin, dones que se fessin rellevants d'alguna manera. M'he permès la llibertat d'encunyar aquest neologisme, cap mares, o sigui, dir cap pares no va perquè no hi ha d'haver cap mares, i són moltes. El que passa és que designades en nom i llinatge, poques, i he fet una selecció un tant personal, però crec que significativa. En primer lloc tenim la Joana Falaguera. Joana Falaguera vivia a ciutat i se la va qualificar de mare del poble en totes les connotacions que se li vulguin donar en aquesta expressió. Muller d'en Pere Nadal, considerada una segona Joana Falaguera. De Jaumeta, aquesta és d'aquelles dones que fa un moment hem parlat que se significaren per la seva actuació, per la seva adhesió a les Germanies, però també per les seves relacions d'amistança amb un dels principals dirigents de la Germania, en Pere Oliver Botifoc. Com veus, la descripció que se'n fa d'ella
no s'estudiaren de fer-li un retrat prou feixuc. La muller d'en Bernat Coll, la muller d'en Rafael Alsina, personatge que devia tenir prou rellevància i que no degué ser tota sola, però que va ser d'aquestes dones d'empenta que quan se va produir l'assalt d'Esquell, si no va poder participar com a soldat, com a agressor físic, sí que va formar part dels que ajudaren a pujar les bombardes en el castell de Bellver. Penseu que estem en una època on l'artilleria està en els seus inicis com a arma ofensiva de pes. Curiosament, l'armament de foc a les Germanies va ser transcendental, que els agermanats disposessin de bombardes és prou important i que en un cas tan significat com el del castell de Bellver fos una dona, probablement no ella tota sola, qui els apujàs, també dona una pista del grau d'implicació de les dones, fins i tot en els actes més agressius i violents. I la que és curiosa és la viuda Fornera, que devia ser tot un personatge perquè se la va considerar capaç de matar si s'hagués vist en l'ocasió de fer-ho. És curiós perquè sempre se mos ha venut un poc l'imatge de que la Germania, llevat de les comparacions que se puguin haver fet amb València, se puguin haver fet en les comunitats castellanes, és una espècie de xampinyó, de bolet estrany que passa en aquest raval. Religioses, camperoles, burgeses, poseu-li l'encuny que vulgueu. I a totes elles, hi va haver dones que tingueren un paper destacat. Anònimes, l'immensa majoria de vegades anònimes, però hi varen ser. Però, curiosament, en el mateix temps que se'ls anellava aquest dret a una identitat, se'ls dedicava un qualificatiu molt específic, virago. Virago és una paraula que encara ara si la cercau en el diccionari, tant en castellà com en català, vos dirà dona que té comportament propi d'un home. És a dir, fa allò que per naturalesa no li pertany. Jo no sé fins a quin punt és una paraula d'ús comú, d'ús general, però la gent major de que nostra, sempre que s'havia de parlar de segons quins familiars o de segons quins coneguts, dones que tenien aquests comportaments no excessivament femenins, se'ls aplicava el nom de vitrac. No sé si és general o era una especialitat de que nostra, però a part d'aquesta gent major de la meva família ho he sentit a qualcun més. Una de tantes paraules. A nivell general, hi va haver les penes d'haver, és a dir, multes, compensacions econòmiques per haver realitzat diversos actes que en termes generals i sense entrar en massa detalls perquè hi ha diversitat d'interpretacions en el tema, varen ser aquestes. Fixeu-vos en les quantitats. Vos record que fa una estona he comentat que en 10-12 lliures se podia comprar una casa. Per tant, si a ciutat o a la part forana que la mitjana de multes va ser pràcticament semblant, 30-31 lliures, una persona que va ser condemnada a pagar una multa
era 3 vegades el valor d'una casa. Independentment de les variacions i que és difícil establir equivalències de lo que eren 10 lliures a quant d'euros seria avui en dia, 1 a 3 indica bastant quan feixuc va ser aquest càstig a nivell econòmic. Llavors hi va haver les penes de cos. Penes de cos suposava gent que d'alguna manera va ser condemnada a mort, varen ser morts en presó, el número d'empresonats és mal de calcular, gent que va ser condemnada a galeres, que a la llarga per a molts era una pena de mort, anar a remar a galeres era una sentència molt dura, i gent que va haver de fugir de l'illa. Aquí les xifres que tenim per ciutat són de 4, les xifres que tenim per la part forana no són reals. Això és el que figura en els papers. Llavors hi ha tots aquells que d'una manera o l'altra varen aconseguir amb una barqueta o un llaüt agafar mà i anar-se'n allà on pogueren. Quan el virrei Gurrea va iniciar les enquestes de culpables d'haver estat addictes a les Germanies, ho va fer, en certa manera, a nivell d'una venjança personal. Ja no se tractava només de defensar la figura del rei, la sobirania, el dret diví i altres arguments que emplearen a dins el marc de la repressió. Ell, personalment, se va considerar ofès i va dur a terme una sèrie d'accions molt, molt dures. Se considera que, en general, i de manera, diguem-ne, legal, hi va haver unes 300 execucions d'homes agermanats. El que mai se compta a dins d'aquestes morts són els que varen ser executats en calent, just després de les grans batalles. La de Sant Fornari, la de Rafal Garcés, ni els que moriren en el moment en què la ciutat va ser executada i va ser ocupada, se rendí i va ser ocupada, i van ser executats en aquell moment. En general, no consta que hi hagués dones que passassin pels tribunals i que fossin directament condemnades a la Generalitat de l'illa. Però tenim una excepció. Tenim la Joana Falaguera, aquella que fa uns moments hem vist com a mare del poble, qualificada de pèssima, de matadora, i la sua casa és Pelunca Latronum, casa de lladres. Si, a part d'aquesta informació que està treta directament de tal i com ho va escriure en Josep Maria Cuadrado a les seves informacions judicials, han de fer cas a mossèn Joan Bautista Ensenyat, que va escriure la història d'Andratx, i que no sé molt bé per quines raons esmenten a Joana Falaguera, a part de tot això, mos diu que era tavernera, cosa que tindria una lògica, i a més la mos qualifica de prostituta. És l'única dona que de manera exacta sabem que va ser executada per la seva implicació en el món de la revolta agermanada. I de moment, en l'estat actual de lo que
podem saber, això és el que podem comentar d'aquelles dones addictes a la germania. Queda pendent, no del tot, però queda pendent, què va ser, què feren i quin paper tingueren les dones agermanades. Últimament, en Pere de Muntaner ha tret un article que val la pena llegir sobre les agressions dels agermanats contra el que ell diu èlits de Mallorca, on identifica qui són aquestes dones, a quina família pertanyien i qui són els greuges que patiren. Esperem en un futur per aprofundir i arrodonir totes aquestes informacions. Gràcies. Moltes gràcies, Margarida. Tenim una estoneta per si voleu fer alguna pregunta, observació. Per favor. Sí. Hola. Jo et volia preguntar una cosa que no he entès, que si es fa d'entendre, però no. En aquella diapositiva que posava que era una talla, que vas parlar que eren impostos, i són els oficis, Sí. on hi havia dones enamorades, n'hi havia Sí. 44. A la vora posava nom, hi havia una columna que posava nom, i per així jo primer m'he pensat que era com se deia la dona que s'ha posat nom, perquè llavors hi havia, per exemple, 12 dones i només posava un nom, la viuda no sé què. Què era això? Això és 1521-1523, efectivament. A les informacions judicials... La de 1512, talla 1512. 1500... A 1512 hi ha les 11-12 dones enamorades. Sí. Sí. I Bé, és un nom que se deu haver escolat. Podria haver donat la llista d'aquestes dones. Disculpeu, però és una distracció. A dins la Germania, l'única dona enamorada que tenim identificada clarament és la que li diuen na trobada. Sabem que vivia a la parròquia de Sant Nicolau, a la zona més o manco de la costa d'Embrossa, si fa no fa, i que li mataren un fill i que va ser una de les dones que d'alguna manera va estar a dins la cúpula dirigent, o la cúpula més avançada de les dones. El fet que fos dona enamorada vol dir que o bé exercia en el bordell, que d'aquesta època no és que tinguem massa coneixements d'aquesta institució com funcionava, o bé, si mos hem de fiar d'una altra dona trobada que surt a la talla de 1512, la talla anterior, sabem que possiblement els anys no són tant, fos tavernera. Sí, jo me referia també a que davall de la dona enamorada, que hi havia els oficis, a la vora posava nom. Sí. I és això el que no sé. No, distracció meva, me sap greu. Me sap greu, embullat el personal, però fall no meu. Més? Per favor. Li volia demanar si les germanies han influït en el caràcter mallorquí. Bé, aquestes d'aquestes eternes preguntes que cadascú hi pot donar la seva resposta. Hi ha un fet que és innegable. Si molt mirem una cosa tan, bé, un temps tan a mà de tothom com eren les rondalles, hi podem trobar moros, hi trobam el rei en Jaume, hi trobam el Llotrero, hi trobam 1000 personatges històrics que d'alguna manera han deixat petjada a dins la memòria i la cultura popular. Perquè no hi ha res que xerri de les Germanies quan va ser
una socada prou important. D'alguna manera, la memòria explícita de lo que varen ser les Germanies és un fenomen ofegat. La gent ho sabia, la gent n'era conscient, i si en xerrava eren la boca petita i en petits comitès. Vull dir, la repressió que se va dur contra les Germanies va ser tan brutal que alguns historiadors actuals la comparen a la repressió dels anys 40. Tothom sabia què passava, però ningú en xerrava, perquè... I sobretot si d'alguna manera hi tenies qualque vincle. Era un tabú. Per altra banda, l'única documentació viva en el sentit que figurés de manera oficial en els arxius oficials i públics, era la documentació contra sancionadora dels agermanats. Mentre que qualsevol testimoni que hi pogués haver que expliqués el per què va ser sistemàticament silenciada. Com a mínim tenim 2 testimonis d'aquest fenomen que no se poden negar. A les informacions judicials se diu clarament que els sermonadors, aquests homes que predicaven els objectius, les finalitats de la Germania, moltes vegades ho feien a través d'un recurs didàctic i memorístic com són les gloses. I aquestes gloses se sap que circulaven manuscrites, que se compraven i se venien i la gent els col·leccionava. Fins i tot els col·leccionaven emmascarats. No en tenim ni una. Si hi són, vés a saber, però no se n'ha trobat ni una. I, per altra banda, un personatge com en Joaquim Maria Bové, que sempre se pot discutir moltes coses respecte a la seva manera de fer història, però té una obra que és prou fiable i de prou pes, i si no en Biel me pot fer el contra, que és la Biblioteca de Escritores Baleares, on en comentar les biblioteques de determinats personatges rellevants de la història de Mallorca, conta com ell ha tingut ocasió de manejar cronicons, noticiaris i altres llegalls on pàgines senceres de cronologies molt especials, entre elles les Germanies, aquestes pàgines s'han tallat i s'han fet desaparèixer. D'aquesta manera és molt fàcil crear una desmemòria. Més qualque observació? S'admeteixen crítiques, felicitacions? Jo sempre he pensat que aquest passat sense Germania hagués triomfat. Pot deixar de ficció, però què hagués passat? Hagués estat un món diferent? La història i ficció és un joc en què no m'agrada entrar-hi perquè és molt perillós. Vull dir, qualsevol revolució i sobretot aquestes que tanquen l'edat mitja i comencen l'edat moderna, com tot pas d'una època a una altra que se fa per vies convulses, és molt difícil fer
fer cabòries. No te sé contestar. Qualcú més? Eido, moltes gràcies per ser aquí. Gràcies, Margarida. Bé, Moltes gràcies. gràcies a vosaltres per haver Teniu tot- vengut i per haver tingut la paciència que heu tinguda. Gràcies. Teniu tota la informació a la web de l'Arxiu del Regne de Mallorca, de tots dos cicles. A l'entrada també teniu els cartells i, si us fa ganes, dimarts que ve a les 6, Danton i la Revolució Francesa. Gràcies. Gràcies. No tinc ni idea de quina hora és.